Tot i això, encara hi ha col·lectius com l'ONG Mestres per Bòsnia que lluiten per minimitzar les conseqüències d'una guerra que sembla esborrada de la memòria. Sabem que és una societat dividida, amb greus problemes, amb ferides encara molt obertes, i que és molt necessari que continuem anant voluntaris estrangers per d'alguna manera ajudar a reconstruir les relacions. En canvi, des del punt de vista d'aquí, dels mitjans de comunicació, sembla un conflicte tancat que ja no es necessita perquè, clar, hi ha altres necessitats més grans d'altres catàstrofes que ha hagut. La societat s'implica a l'hora de donar ajudes d'emergència quan situacions com aquesta surten a la llum. Les ONGs ho saben i treballen a jornada completa per aprofitar aquests recursos. Però no només s'han de pal·liar les necessitats materials, hi ha molts altres temes a solucionar per reconstruir una societat després d'una guerra. El que realment fa falta és que el propi país busqui els seus recursos, els propis mestres s'organitzin i facin que els seus polítics facin funcionar l'economia i l'educació en concret. Aleshores, nosaltres el que hem fet és apartar-nos d'aquesta primera ajuda, que és de portar material i portar diners, i refer el que són les relacions humanes. L'ONG Mestres per Bòsnia ha organitzat una exposició per mostrar la feina feta durant els seus 10 anys d'existència i per explicar la situació en què actualment es troba Hrebennica. La mostra es pot veure del 5 al 25 de novembre al Centre Cívic La Farinera del Clot.